Soc Estrella Ramon, de l'equip Estrella Ratón Pérez, encantada d'estar aquí, i avui vinc a contar-vos un conte. Un conte d'estos com de tradició oral de nova fornada, que van de boca a orella, ningú sap ben bé on se van contar per primer cop, ni qui, ni com, ni quan. Jo el que sí que sé és qui me'l va contar a mi, i a mi me'l va contar la senyora Maruja, així que des d'aquí una besadeta per al senyor Maruja. El conte es titula La princesa que volia una estrella. Així que damunt un conte de princeses. I allà va. Hi havia una vegada un regne. Dins del regne, la capital. Dins de la capital, un turonet. I dalt del turonet, el castell. Com si fos un pastís i la cirereta. A dins del castell aquell dia estaven tots nerviosíssims, perquè estava a punt de néixer el primer fill dels reis. I el que va néixer va ser una princeseta. Una princeseta que, segons van contar tots els que estaven allà, era guapíssima. I vosaltres direu, és que havien de dir. Sí i no, perquè aquella princeseta, conforme va anar creixent, era cada vegada més guapa, més llesta, més bona, més aplicada, més polida. Era com un manual de la princesa perfecta, però en xiqueta. El rei i la reina estaven d'un content, los hi caia la baba. I el que estava contentíssim, més que ningú, era el primer ministre, perquè el primer ministre veia la princesa i la veia com un actiu en borsa, pujant, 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 i ell ja es fregava les mans pensant en les comissions que s'embutxacaria en el moment d'aparaular i casar aquella princesa tan preciosa que tenia en el regne, que ja sabem tots com són els primers ministres, dels contes, clar, dels contes. El cas és que quan la princesa va fer els 15 anys, i 15 anys en un conte és una barbaritat d'anys, el primer ministre va anar al rei i li va dir, majestat, que se mos passa l'arròs, que hem de casar la princesa, que ja té 15 anys. I el rei li va contestar que ja n'estava el cas, ja n'estava el cas. El que passava és que no li havia comentat un petit detall. La princesa, com que era tan bona i tan llesta, no se li podia dir que no a res, doncs li va demanar un dia que fora ella, que li prometés que seria ella qui redactaria la prova per a trobar el seu marit i que ella el triaria. Clar, el rei no es va poder negar. Així que, bé, la princesa ja estava treballant en això de la prova. El primer ministre es va quedar en un pam de nas. Ui, contrariat, eh? Contrariat, perquè la prova la volia redactar ell segons els seus criteris. Però bé, de seguida es va refer, va pensar, ara la princesa total de 15 anys és una cria, que redacte el que vulga, que després jo ja ho reinterpretaré com cal. I va convocar les Corts, va convocar tots els notables del regne, els reis, la premsa del moment, la princesa... I un cop tots allà, doncs se va explicar el tema i la princesa va llegir la prova que havia preparat. La princesa va comentar que ella el que no volia era morir-se de real avorriment la resta de la seva vida i que als contes havia vist que si et cases és per a sempre. Clar, ella no volia casar-se en un soso. Així que la prova que havia redactat després d'estar moltes tardes i molts matins a la biblioteca de Palau llegint-se contes de princeses i contes de fades era una prova diferent. Perquè ella havia llegit als contes que les proves eren molt cruels, feien pujar els aspirants a les muntanyes més altes, s'estimbaven la meitat, baixar les profunditats més fondes, la meitat ja no pujaven, allò no eren proves, allò era anar matant aspirants pel camí. Ella no volia fer unes crueltats d'aquest estil. Ella va redactar una prova dient que es casaria en aquell aspirant, fixeu-vos que no va dir príncep, va dir aspirant, que li portés una estrella que la deixés boca badada, en la boca oberta, que la sorprengués en una estrella que ella no hagués vist mai. I un cop dit això, va saludar amb molta gràcia, els assistents van començar a aplaudir i a dir visca la princesa, visca la princesa, i la princesa va aprofitar per a fugir corrents com una rata per la porta abans que el primer ministre pogués començar a dir però. Clar, el primer ministre se va quedar allà al mig, l'únic que podia fer per a no quedar malament era avisar els emissaris i començar a redactar el pregó i enviar-ho per tot arreu. I sí, sí, al cap d'unes setmanes va arribar la primera comitiva. Encara se'n parla. Davant de tot, els músics,
però vaya músics. Darrere, les odalisques, però vaya odalisques. I darrere, una rabera d'elefants. Una filera d'elefants, cada qual més gros. I a l'últim, que era el més gros de tots, dalt, l'aspirant. Que este sí que era un príncep, perquè per a pagar tot allò, déu-n'hi-do. El príncep en qüestió s'havia posat tot el que tenia a casa que brillava damunt. I darrere d'ell portava la carrossa. I damunt de la carrossa, una estrella descomunal d'or, de plata, de brillants, de perles precioses, de diamants, una cosa. Una cosa tan grossa que no entrava per la porta de la muralla del regne. No entrava per la porta que hi havia envoltant la muralla a la capital del regne. Així que, ràpidament, el primer ministre i el rei i la reina van idear un sistema, van dir, cap problema, habilitarem un solar fora muralles i allà ficarem com una mena de descampat de benvinguda arreglat i ornat per anar col·locant aquestes comitives, perquè els elefants no entraven per la porta, se quedaven allà atascats, i aquella carrossa impossible de fer-la anar per aquells carrerons medievals de la capital del regne, no maniobrava. Res, que se va traure a tots els notables cap a fora, la princesa guapíssima i elegantíssima cap a fora també, i tot el poble detrás. Se va fer una festa increïble, un sopar, bé, una cosa seria. La princesa va agrair molt al príncep l'interès que havia mostrat i que portés aquella estrella tan bonica per a que ella la pogués veure, però no es va quedar la boca oberta. No es va quedar la boca oberta perquè, tal com li va explicar, no tan grosses, lo mateix però en menut, pues a les joieries del regne també ne tenien. Així que aquell príncep se'n va haver de tornar, ell i elefants, per on havien vingut. Darrere d'aquell primer príncep van arribar més prínceps en estrelles similars, però això sí, cada vegada una mica més menudes. El primer ministre estava una mica empipat, però no deia res. Va arribar un punt que els prínceps se van acabar i van arribar els aspirants artistes. Estos portaven estrelles molt més creatives, estrelles fetes en forja, estrelles pintades tipus les de Miró, estrelles esculpides a cop de martell. La princesa estava encantada, li agradaven moltíssim, però no es quedava bocabadada, perquè els museus del regne pues, ja n'havia vist d'aquell estil. Feien una festa, un gran sopar, i els artistes, més generosos que els prínceps, normalment li regalaven a la princesa l'estrella, perquè com que l'havien fet total per a ella, així que els reis van decidir inaugurar, edificar i inaugurar el museu de l'estrella de la princesa en aquell solar que havien habilitat. Van anar col·locant totes les estrelles que els aspirants regalaven i, bueno, els va quedar un museu la mar d'apanyat. Les setmanes van seguir passant i es van exaurir els aspirants artistes. I llavors va ser quan la gent del poble va començar a fregar-se les mans. La princesa realment era llesta. No s'havia deixat embolicar per tant de príncep i per tant d'artista, bauts bohemios tots plegats. Fuig, fuig. La princesa el que volia era un bon xic de poble. Quina família no en tenia un, com a mínim? Qui no tenia el germà tenia el cosí, qui no tenia el fill, qui no tenia el net. Així que les iaies, les mares, los tios, los iaios, los pares, los cosins, tothom se va posar a fabricar estrelles. Van arribar aspirants, clenxats, mudats en la família darrere, en estrelles de ganxet, estrelles de puntes de coixí, estrelles de macramé, estrelles de paper xarol fet boletes apegats, pegades a una cartolina, estrelles de pasta de sopa, estrelles d'arròs, estrelles que portaven els mariners de la mar. La princesa estava encantada. El castell era festa cada dia. Agraïa moltíssim aquelles estrelles tan boniques i que haguessin tingut l'interès de venir, les ganes, i si els hi donaven, les posaven al museu. Però no es quedava la boca oberta. Així van anar passant dies i dies fins que estos aspirants també es van exaurir i el castell va tornar a quedar-se tranquil. La princesa a la seva feina, els reis també i el primer ministre que es pujava per les parets. Perquè el primer ministre, clar, dia, és que això no té nom. La princesa mos ha enredat a tots. Ha fet una prova. La princesa es casarà en qui deixa a la princesa en la boca oberta en una estrella. Clar, si la princesa apreta les barres i no obri mai la boca, què? No es casarà mai. Estava d'un enfadat el primer ministre, no s'ho podeu imaginar. Tot semblava molt tranquil fins que un matí se va sentir a l'entrada principal del castell una escandalera, un xivarri. Es veu que un noi, un pagès, però un tros de pagès, eh? El noi era guapo, això sí, però
el marqués, pantaló per baix dels genolls, una faixa embolicada i una camisa que posats a no tenir no tenia ni botons. Això sí, planxada, i ben neta que la portava, però vaja, que era un tros de pagès allò. I el noi portava un fardellet i dia que havia trobat no una estrella, sinó dos per a la princesa i que ell també volia provar sort i que el deixessin entrar. I els guàrdies de la porta de Palau dient: home, per favor, no mos ho facis això. Tu no saps en la que està caent, en la crisi que hi ha. Trobar feina de guardià de porta no és tan fàcil. Si et deixem entrar, mos fan fora. Xic, torna-te'n a casa, arregla't una mica més i torna-ho a intentar. Va, ves, ves, no mos poses en líos. I ell que sí, que volia entrar, i els de la porta que no. Clar, se va fer un escàndol que el que es va assomar va ser al balcó de dalt de la porta sa majestat el rei, que estava avorrit. Va veure el noi, però com que fa tants de dies que no venia ningú, va dir als guàrdies que el deixessin passar. A més que si hagués distraurien una mica. Els guàrdies van obrir la porta i el rei va donar ordre a la cuina perquè no calia fer un sopar tampoc, però un berenaret, un xocolate, algo bo, pues que ho preparessin per a quan entrés este nou aspirant a la mà de la princesa. I aquí he de parar, perquè si no el vídeo se fa massa pesat i no el puc enviar amb el WeTransfer cap a Girona. Així que, primera part, la parem aquí, no marxeu, queda un trosset, la segona part. Si voleu saber què va passar en el pagès, què va passar en la princesa, en el casori i en les estrelles, aquí tots parats, que ara mateix torno.